Benvingudes i benvinguts. M'adreço a vosaltres per animar-vos a participar amb el nou Estatut de la URB. L'Estatut de la Universitat és la norma més important que tenim, perquè regula els aspectes fonamentals de la nostra vida universitària, com per exemple els nostres drets i deures, les funcions, l'elecció dels òrgans de govern i, en general, la nostra activitat universitària. La darrera revisió de l'Estatut es va fer el 2012 i ara és hora d'actualitzar-lo. Volem que el nou Estatut sigui una norma dinàmica i avançada que incorpori els principis del Codi Ètic amb un llenguatge entenedor, planer i inclusiu que es pugui adaptar a situacions excepcionals com la pandèmia de la Covid-19, la declaració d'emergència climàtica, els reptes dels objectius del desenvolupament sostenible. En definitiva, un estatut que ens permeti continuar sent el motor del progrés per al sud de Catalunya. Després de mesos de treball, ara ja tenim una proposta que us volem presentar per tal de que totes les persones que formeu la URB pugueu dir la vostra. Ara és el moment de participar. Per això us volem presentar la web participa.urb. A participa.urb trobareu el text del projecte del nou Estatut, tota la informació necessària per poder resoldre els vostres dubtes, les dates de les reunions informatives, un espai especial per vosaltres per poder fer comentaris o propostes. A més, hi trobareu informació actualitzada sobre l'evolució del projecte. Esperem que us animeu a participar-hi. Un nou estatut s'està gestant i comptem amb tots vosaltres.